jo, el Ferran Adrià, el millor cuiner del món. Molt bé, avui prepararem un plat per la canalla, vale? Llibret de llom amb verdureta. Un plat molt, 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 molt sa. Perquè que avui ha visitat un inspector de l'Agència Catalana del Consum. És per això que és molt important que, abans que res, en netegem molt bé, molt bé, molt bé les mans, perquè no tinc bruta, tinc les mans netes, eh? El barret. I és avui Ferran Adrià. Tinc 3 estrelles Michelin i no tinc cabell. Barret, no en trobo de barret, joder. Doncs sense barret no pot treballar. Vale, anem a rebujar el llom. Sí, denominació d'origen. De l'Hospitalet, hombre. El porc? Em pensava que deia jo, no el porc. Del Caprabo. Que tinc el carnet i estic acumulant pum, perquè em regalin una cobreteria. Ja tenim el llom de porc arrebujat. I ara anem a fer una cosa que ens agrada tot a casa, que és preparar la verdureta, vale? Sí, sí, un moment, sisplau, un moment, sisplau. Aquest ganivet pot ser molt perillós. Què ganivet? Que no veu la fulla. Què passa? Goiti, goiti. Ho ha vist. Ho ha vist. Algú podria tallar-se. Ha arribat el moment de passar una mica la verdureta per la paella, vale o no? Fuego! Sí, un moment, sisplau. Un moment, sisplau, que vull comprovar si aquest foc està homologat. Un moment, sisplau. Hòstia! Ho ha vist. Podria provocar un incendi. Sí, senyor, les mans ben netes. Bueno, col·lecció, aquí ho tenim. Llibret de llom arrebujat amb verdureta, marxando. Sí, un moment, sisplau, un moment. Abans de que passi al menjador, vull tastar-ho, sisplau. Perdó, Ja, forquilla. Està dolent? Home, sóc al·lèrgic al safrà, home. Ah, jo què sabia, haver-m'ho dit. Però és el meu truqui personal. Un pegament de safrà. Safrà! Hola! Bueno, home, tampoc n'hi ha per tant. Ja canvio de recepta. A veure, esto es mentira. Hòstia, aquest llibret tampoc està malament. A veure què m'has apuntat. Llibret de llom amb verdureta i amb el dit del Mejía inspecteur. Afra!